Sí, nosaltres coincidim amb les anteriors intervencions que hi ha hagut, que quan vam veure en els mitjans de comunicació que presentàveu aquesta moció, la veritat va saltar l'alarma, a mi em va doldre especialment com a presidenta de l'hospital que es generalitzés comportaments que sabem que no és així, és a dir, que si de cas deu ser alguna cosa molt en concret, que si sabem nom, i si és més general, si són 3, 4, 10, no en tinc ni idea, els que siguin nom, cognom, i s'inicia els procediments que calgui. Però generalitzar fa mal. Jo crec que amb aquella notícia de moment el mal ja està fet i intentarem reparar-ho. Després, em posicionaré punt per punt, ja que hem demanat aquest vot per separat. En relació amb el primer, de fer incompatible l'exercici privat en espais públics per part de les persones contractades per sagessa, el Departament de Salut en el seu moment va deixar sense efecte una instrucció del 2015 a instàncies del Parlament, i així es va fer perquè dèiem que aquesta regulació de l'activitat privada en centres sanitaris que presten aquesta assistència pública calia més debat i es va posposar aquest debat. Per tant, serà també en seu parlamentària on tots els grups polítics que hi hagi facin aquest debat. I a la ciutat de Reus, com deia també la regidora Guaita, el podrem tenir en el marc d'aquest pacte de ciutat que ens volem dotar i que hi ha una taula on qui vulgui participar hi participarà. El fet que es deixés sense efecte aquesta instrucció no suposa que no es pugui fer l'activitat privada en aquests centres, sinó que en tot cas es deixava decisió de cada un dels centres la manera com fer-ho sempre que es garantís unes bones pràctiques. I com sabeu, a l'Hospital Sant Joan ens vam dotar d'un instrument que era un pla, exactament el nom, un pla organitzatiu de l'assistència privada en l'edifici de l'hospital, que compta amb l'autorització de la Secretaria d'Intervenció d'aquest Ajuntament i també de l'assessoria jurídica que presta serveis d'assessorament legal a l'hospital. Amb la idea aquesta, de preservar i garantir aquesta bona pràctica, en el sentit que, com deia el senyor Domènech, es faci d'una manera clarament diferenciada, en un horari no destinat a l'activitat pública, etc. I així mateix també es va aprovar un codi de bones pràctiques de l'activitat mercantil i un codi ètic, ambdós per regular i separar l'activitat pública de la privada. Per tant, nosaltres hem fet els deures a nivell d'Hospital Sant Joan per separar ben bé el que és el públic de lo privat. És més, tenim una societat amb un NIF diferent de la societat de l'hospital que vam dir que es dedicaria a fer mútues i privats de manera que l'hospital només fes l'activitat pública. D'altra banda, aquest exercici privat en espais públics sabem que comporta uns beneficis econòmics, si no malament, si al damunt ho fessin de forma gratuïta sí que estaríem en una situació més compromesa. I uns beneficis econòmics que repercuteixen en benefici de l'activitat pública, en concret del nostre hospital. Per exemple, el CMQ, a través de mútues i privats que hi presten servei, paga a l'hospital 240.000 euros l'any en concepte d'utilització del 100% d'una planta d'hospitalització, quan en realitat només n'ocupa un 30,68%. A més, paga 90.000 euros l'any per ús de les ales de consultes i 526.952,14 euros l'any per sessions quirúrgiques. Tot això suma 856.952,14 euros l'any. O sigui, es fa un ús, però retribueix, i això beneficia l'activitat pública que realitza l'hospital. Pel que fa al punt 2, en aquest punt de la seva moció que no han modificat, com en el text expositiu anterior que s'han autoesmenat, com en les declaracions que he dit que havien fet en els mitjans de comunicació, realment han creat aquesta ombra de dubte. Per la població en general s'ha creat una ombra de dubte sobre tots els professionals, sobre les gerències del grup Salut, que com a presidenta jo tinc l'obligació ara aquí de recriminar-los, i els hi recrimino, perquè perjudiquen el nom de tots ells i el nom de l'hospital. Vostès abans han volgut explicar que l'objectiu no era aquest, però jo crec que ara el mal està fet. S'havia mal interpretat, però el mal està fet. Repeteixo, si saben d'algun cas en concret, tenen l'obligació de denunciar-ho, i si hi ha alguna persona que va dir que això se li havia fet avinent així, se l'ha de convidar a agafar un full de queixes, reclamacions, i dir qui ha estat que l'ha instat a anar cap a la privada. Jo confio plenament, com deia, en la professionalitat dels treballadors i treballadores que treballen
a l'Hospital Sant Joan, des del primer a l'últim, i si no es demostra el contrari, per mi gaudeixen d'aquesta professionalitat. I agraeixo, a més, el treball que fan dia a dia. Per això els he fet aquella esmena que han acceptat partint que la gent, en general, la seva feina la fa bé i si no, és una cosa molt excepcional i concreta que s'ha de denunciar. Pel que fa al sistema de fitxatge, hi votarem a favor perquè en el passat Consell d'Administració ja se'ns va dir que s'estava treballant per fer-ho, no tant des d'una visió de control i fiscalització, que no en soc partidària perquè prefereixo partir de la responsabilitat amb la gent i amb la confiança, sinó també perquè ens servirà acreditar un dels objectius que es valoren de les retribucions variables. El punt 4, evidentment, hi votarem a favor perquè és donar compte a la Junta General, i el punt 5 hi votarem en contra pels mateixos motius que hem exposat en el primer.